El club de futbol de l'Anglès viu una temporada històrica després d'assolir l'ascens a tercera catalana, fruit d'una emocionant victòria per 2-1 davant el Club Futbol Bonmatí en un derbi molt disputat. Un gol d'Ismail abans del descans i el decisiu de Víctor Alavés a l'últim minut van garantir un final de temporada inolvidable per l'equip. Nosaltres vam fer un equip per pujar fa 2 anys, vam quedar 5è d'últims i vam baixar. Després vam lluitar l'any passat, vam haver que canviar l'entrenador, no va poder ser. Aquest any vam confiar en l'entrenador, 3 entrenadors, 2 entrenadors i un preparador físic, que no van acabar bé a la cellera, que anaven segons o tercers i els van fotre fora quan faltaven 5 partits, i jo vaig apostar per ells. I la veritat, molt contents, i gràcies a ells i gràcies a tot l'equip, al cos tècnic, vull felicitar a l'afició de l'Anglès. La temporada que ve sí que és veritat que tenim 5 o 6 baixes, que 2 o 3 se retiren i hi ha 2 o 3 jugadors que canvien d'aires, però ja estem treballant i estem fitxant gent ja per la temporada que ve. Des que va baixar l'Anglès fa 2 temporades ja ho buscàvem i aquest any ho hem aconseguit. La sensació és de feina ben feta, d'alegria, sobretot per els nanos, el presi, tota la junta directiva que volien aquest repte, van apostar per nosaltres i finalment ho hem aconseguit. Sabíem que físicament igual estàvem un pèl millor per profunditat de banqueta i sabíem que cada final de part podíem fer mal. Ells han merescut alguna cosa més, han fet un partit bestial, si haguessin pujat ells s'ho haguessin merescut igual que nosaltres, però hem tingut la sort de cara i ens ha tocat a nosaltres. Un partit, jo crec que el Bonmatí ha jugat molt bé la pilota, minut 44 ens fan un gol, toca molt dins el vestuari, intentem remuntar, fem l'empat i al final l'Anglès té molta gent a dalt, tot plegat i petits detalls, una jugada aïllada de l'Alavés ens han fet el segon gol. Ho hem intentat, forces justes, tot plegat, però perdem, toca, però d'aquí uns dies valorarem tot el que hem fet. El partit ha estat històric a la comarca, ja que 2 equips salvatans es disputaven l'ascens a tercera catalana. Encara no aconseguir la victòria, el Bonmatí ha obtingut grans resultats aquesta temporada, empatant en la final amb un gol d'Arnau Cadenet. Tots 2 equips de municipis veïns han disputat amb gran il·lusió la final i ja es preparen per la següent temporada.